Avui descobrirem el Bages, el paradís de l'escalada a Catalunya. L'escalada montserratina és una escalada amb una tècnica especial i bueno, unes característiques també diferents a altres llocs de Catalunya. No? La roca de Montserrat és conglomerat. A altres llocs de Catalunya potser el que abunda més és el calcari, roca calcària. Llavors, només això fa que la diferenciï d'altres zones. És una escalada que és molt de peuets, és molt tècnica, és molt de dansar. No? Hi ha l'escalada clàssica, que és l'escalada de les agulles. Una agulla pot fer aquí doncs, 100-120 metres. La qüestió de l'escalada clàssica és fer el cim de l'agulla. No? Llavors és una escalada molt completa perquè té la seva aproximació fins a peu de via, que és més llarga, fas l'agulla, arribes al cim, tens aquesta amplitud que veus al paisatge, que és molt bonic, i bueno, és una escalada molt intensa i molt maca. Llavors tenim l'escalada esportiva, que són les parets així doncs, més curtes, de 30-40 metres, i aquí doncs, és una escalada més de pujar-baixar. Escalar aquí et dona unes sensacions molt especials. El silenci, la tranquil·litat, la fauna que hi ha, els ocells, les cabres, molt espirituals, que fan que tornis a casa amb una sensació de dir «oh, quin dia més bonic!», no? L'escalada per mi a Montserrat té la vessant esportiva, que pots anar amb 2 o 3 hores a un lloc preciós, a cansar-te amb els teus amics, i també té tota la part de via llarga, que per mi és una escalada de molt compromís, i són cims que acabes assolint amb gent que comparteixes, no?, aquesta cordada, i jo crec que això no té preu, no?, poder estar aquí i viure tot això.